Temps era temps, quan encara els ocells tenien dents, hi havia un país d'aigua on els seus habitants eren peixos. Un peix volia sortir de l'aigua. Saltant, saltant, va trobar la terra. Li va agradar tant que cada dia sortia a passejar. Com que passava tantes hores fora de l'aigua, li van marxar les aletes de peix i li van sortir potes. Es va convertir en una granota. La granota cada vegada passava més estones fora de l'aigua. Es va fer amiga de la terra i s'arrossegava amb la panxa per fer-li pessigolles. Va ser així com la granota va convertir-se en un llangardaix. El llangardaix passava molta estona parant el sol. Com que l'hivern tenia molt fred, va canviar les escates per un abric de pèl i li van sortir mames. Va ser així com va néixer una gran família, la dels mamífers. Els gossos, els gats, els ossos, les vaques, els cavalls, els micos i les mones. Els micos i les mones jugaven tot el dia. Uns s'enfilaven pels arbres i altres corrien pels camps. Alguns van aprendre a caminar amb dues potes. D'aquests que caminaven amb dues potes, n'hi havia que no eren gaire ràpids per córrer pels camps, ni sabien enfilar-se gaire pels arbres. Sabeu com ho van fer per sortir-se'n? Doncs pensant, van fer barraques per viure, foc per escalfar-se, roba per vestir-se. Sabeu qui són? Doncs els primers homes i dones que van néixer al centre d'Àfrica i, com que cada vegada eren més, es van anar a escampar per tenir un lloc on viure i aliments per menjar. Del centre d'Àfrica a tot Àfrica, cap a Àsia, d'Àsia cap a Europa i Oceania, cap a Amèrica del Nord, cap a Amèrica del Sud, i tot es va anar poblant fins a arribar als nostres dies. N'hi havia de pell fosca, de pell clara, d'alts, de baixos. D'uns tenien uns costums i parlaven unes llengües, altres d'altres. Tots els homes i dones del món venim d'allà mateix i ens expliquem històries els uns als altres. Ens voleu ajudar a buscar històries del món? Voleu escoltar i explicar històries que trobarem en els contes, en les pel·lícules o en les músiques? Us voleu convertir en exploradors del món? Què és el seu llavi?